Avui, 16 d'octubre, és el Dia Mundial de la Conscienciació de les maniobres de reanimació cardiopulmonar. Per promoure i conscienciar la població de que tothom tenim dues mans i amb dues mans es pot salvar una vida. Nosaltres avui estem aquí a l'hospital, a la cafeteria, per donar veu també a la RCP i tothom que vulgui venir és lliure de participar i li ensenyem a fer bé les compressions toràciques. Avui hem pensat donar visibilitat a aquestes maniobres perquè normalment les treballem en cursos reglats, en aules de simulació, però avui estem aquí fent una activitat en la que proposem a la gent, tant del carrer, ciutadans de peu, com als professionals que van entrant i sortint de la cafeteria, un repte. Els proposem de fer 2 minuts de compressions toràciques de qualitat i aquestes compressions les veiem registrades en una aplicació, en un iPad, que ens acaba dient el percentatge de compressions efectives i entre ells així també és una espècie de joc que els motiva a participar. Estic acabant d'estudiar educació, a punt de semestre ja, i justament esta setmana he fet el curs de suport vital, tant per a infants com per a adults, i avui m'he trobat en això i ho posarem en pràctica. Penso que necessita una formació i un curs perquè no tothom sap fer aquesta maniobra i penso que és plenament necessària, tant per al dia a dia com per a la nostra vida.